Alumnes de l'Institut Jaume I de Salou comencen aquest any un nou curs de batxillerat de doble titulació. En 3 anys obtindran el títol en la branca científica i, a més, un grau mitjà d'àmbit esportiu centrat en el salvament i socorrisme. Es tracta d'una prova pilot que han iniciat 7 centres catalans. El primer curs de batxillerat es reparteix en 2 anys per poder compaginar-lo amb les matèries del grau mitjà. D'aquesta manera, quan els alumnes acabin el primer any, ja tindran una capacitació professional com a socorrista de piscina. Aquests alumnes que són esportistes, que volen treballar i que els agrada el món de l'esport, doncs poden compaginar estudis, perquè no és tan fort, no és mateix fer 6 hores d'un batxillerat que fer-ne 3 hores només, no? I l'altre dedicar-se al que un vol, que és el món esportiu, no? Llavors també per compaginar a l'estiu el poder treballar, poder fer batxillerat i al mateix temps treballar. No tindre la titulació adient per guanyar-se uns dinerets, que a tothom els agrada i els hi va molt bé. Quan els alumnes finalitzin el segon curs ja podran treballar com a socorrista de platja amb una titulació de grau mitjà. El tercer curs el dedicaran a acabar el batxillerat o a preparar-se per la prova d'accés a un cicle de grau superior. Aquesta prova pilot compta amb 5 alumnes matriculats en aquest institut saluenc amb places encara disponibles. De cara a l'any vinent, el centre té previst ampliar l'oferta formativa amb la incorporació del batxillerat de doble titulació especialitzat en vela.